temporada oficial del NanoFest. Com podeu veure, és un festival especialment pensat per la infància i la família. Así estem en directe al NanoFest, aquí en Alzira. Y tenim a un participant d'este encontre. Digamos, en el NanoFest se fa molta calor o molt de fred? Molta calor. Sí. Esta es la mascota del NanoFest. ¿Cómo estás, cocodril? ¿Estás fresquet? No, com podem veure, no està fresquet. Per què? Perquè s'ha remullat. Així en el NanoFest fa molt de fred o molta calor? O molta calor. Bé, està constatat que fa molta calor. Així en l'espa podeu trobar compres de sabó, n'hi ha espai per a tots. Podeu veure que n'hi ha per tots. Menús, més grans, iaies, males, tot. A veure, saludeu a la càmera. Mare molt integrada en el NanoFest. Què tal? Com va tot? A full o sigo? Superbé. Així el NanoFest és que n'hi ha per tot el món. Pa gras, pa xicotets, pa més xicotets, pa més majors. I bueno, vaig a sentar-me en el meu asiento. Ara sí que tenim així. No se n'hi ha puesto per tot. A veure, com a responsable del NanoFest, com s'està desarrollant tot? Molt bé. Ha complit les expectatives. La gent està molt contenta perquè hi ha activitats per a tots o per a tots. Què tal? Com t'ho estàs passant? Pues no sé. ¿Qué te emociona? No llames. Ahí al fons tenim un espectacle per a tots. El NanoFest va de tot. Per a tots i a totes. Hi ha pirates, coses per a pares i per a mares. Són molt agraïts. Com s'ho estàs passant? Hola, la responsable regidora de familia, de música, de relax, de súper content. És més, ens han de demanar una sèrie de només. L'altre dia, no, a una bona, si podem estar, hola, què tal?